La de Marí Bozó és una designació amb certa polèmica al PP. Demà serà escollit senador autonòmic a proposta del partit perquè ho ha ratificat el Comitè Executiu Popular, però a l'encontre hi ha hagut més enrenou de l'esperat inicialment. La popular Mabel Cabré ha criticat que no es compleixi el principi intern d'un home un càrrec. Marí Bozó és regidor d'Eivissa i ara, a més, de l'Ajuntament també serà al Senat. Cabré volia que es votés aquesta excepció i no ho ha aconseguit. Assegura que les coses del PP no s'estan fent bé. Creo que no, que las cosas se tienen que hacer bien y creo que no se están haciendo bien y que estamos teniendo pues estos resultados electorales y hay mucha gente que está pensando que el Partido Popular pues necesita unos cambios, es la verdad. Y no quiero, me sabe mal, si lo he pensado mucho, pero creía que por lo menos votar este tema se tenía que hacer y que la persona que se elija mañana, que sea José Vicente, que se elija con un acuerdo de comité correcto,